canvia. Pensava que no t'havia vist que anaves darrere. Pensava que t'havia tancat el sector. Ja havies... Dic que avui està. No fa, teniu alguns. Bé, doncs, si els hi sembla, començam la roda de premsa per donar-los compte dels acords del Consell de Govern d'avui. I, en primer lloc, començam amb un acord que suposa l'autorització d'una despesa de 2,3 milions d'euros per ajuts i avals d'ISVA per l'emprenedoria i petites i mitjanes empreses. Hem autoritzat, com dic, aquesta quantia de 2,3 milions d'euros per cobrir els interessos i els costos dels avals d'ISVA a emprenedors i a micro, petites i mitjanes empreses en les operacions de finançament d'inversions productives. A més, l'acord també autoritza, per raons d'interès públic, el pagament anticipat fins al 100% de l'import d'aquests ajuts i l'exempció de garantia prèvia. La partida, a més, inclou les 4 anualitats corresponents a l'any 2018, 2019, 2020 i 2021. Un altre dels acords del Consell de Govern d'avui ha estat, en matèria de personal, hem aprovat el decret d'Inspecció General de Qualitat, Organització i Serveis de la Comunitat Autònoma, que deroga un decret anterior, un decret d'inspecció de l'any 1989, que estava vigent actualment, atorgant a la inspecció noves funcions previstes a la llei de funció pública. Correspondrà també a la inspecció supervisar i aplicar els sistemes d'avaluació de la feina dels empleats públics que vàrem aprovar, si recorden, la setmana passada. Per altra banda, també, des del Govern, hem aprovat la declaració d'ocupació urgent d'una parcel·la a Sant Lluís, a Menorca, per a la millora de l'abastiment d'aigua potable a Binissafulla. El Consell de Govern, a proposta, en aquest cas, de la Conselleria d'Hisenda i Administracions Públiques, com dic, declaram aquesta ocupació urgent d'uns terrenys a Sant Lluís, a Menorca, motivat, a més, per la petició de l'Ajuntament de Sant Lluís davant del problema de subministrament d'aigua potable a Binissafulla a causa de la contaminació química per alts nivells de clorurs i per la intrusió marina, que a més contamina els pous existents a la urbanització. El terreny expropiat, en el que es farà una nova captació d'aigua, té una superfície de 724 metres quadrats i és l'únic disponible a l'entorn de l'urbanització, que a més es troba a un lloc elevat, allunyat de la costa i dels possibles focus de contaminació per vessaments de fosses sèptiques dels habitatges que pugui haver propers. Per altra banda, per part d'Avaqua hem aprovat la inversió de 583.000 euros per dur aigua dessalada a Ciutadella, també a l'illa de Menorca. Des de Medi Ambient s'ha fet la proposta de l'autorització a Avaqua a invertir 583.000 euros en les obres de connexió de la dessaladora de Ciutadella amb el dipòsit de Son Blanc. I amb aquest pressupost s'ampliarà la xarxa de canonades amb 2 noves conduccions, una que anirà des de l'estació de bombeig fins al camí de Sort de les Taronges i l'altra que anirà des d'aquest camí fins a la dessaladora. I hi ha una previsió que aquestes obres acabin en el mes de juny de l'any que ve. Passam ara, en aquest cas, a una proposta de la Conselleria de Cultura que ha estat autoritzar una subvenció en el Consell Insular de Formentera de 25.000 euros per obrir en el públic la col·lecció etnogràfica de Formentera. Aquesta col·lecció, que prové de fons de titularitat privada del senyor Vicent Costa Mayans, i constitueix l'única oferta museística de l'illa de Formentera, tenint en compte que encara no té cap museu públic. Seguint amb la Conselleria de Cultura, un altre dels acords avui ha estat l'autorització per la constitució i aprovació
dels estatuts del Consorci Museu Marítim de Mallorca. Hem aprovat, com dic, l'aprovació inicial d'aquests estatuts, que serà participada en un 77% pel Consell de Mallorca i un 23% pel Govern de les Illes Balears. El Consorci té com a finalitat la creació del Museu Marítim de Mallorca, que contribuirà a investigar, a recuperar i a difondre el patrimoni marítim i portuari de l'illa, així com a preservar el llegat històric que suposen totes les activitats relacionades amb la mà i amb els ports. Per altra banda, un altre dels acords, en aquest cas de la Conselleria de Treball, ha estat atorgar una subvenció a la Fundació Impulsa Balears per contribuir a la seva sostenibilitat. Com dic, hem aprovat aquesta subvenció que és de 45.000 euros, tenint en compte, en aquest cas, que la Fundació Impulsa Balears, des de la seva constitució, està participada en un 25% pel govern, que ha treballat en l'estratègia de recerca i innovació per l'especialització intel·ligent, s'anomenada RIS3, adoptada per la Comissió Europea el 2011 per període 2014-2020. I en aquesta línia s'han treballat, a més, matèries relacionades amb la indústria, com ara puguin ser els clústers i el seu mapatge, que formaran, a més, part important del futur pla d'indústria que s'està preparant des de la Conselleria de Treball. I també s'han dut a terme estudis d'anàlisi estratègic de la competitivitat de la indústria de les Illes Balears. Per altra banda, també, per part de la Conselleria de Treball, hi ha una proposta d'acord que s'ha aprovat, que és autoritzar una transferència de 857.000 euros a l'Escola d'Hostaleria de les Illes Balears a fi de liquidar una part del dèficit acumulat per aquest consorci, mantenint la línia de reducció del dèficit que ja vàrem començar a impulsar a principi de la legislatura a mitjans de l'any 2015. D'aquesta quantitat de 857.000 euros, dic que 500 es destinen a la reducció d'aquest dèficit i 350 a cobrir les despeses ordinàries del pressupost del 2017. Recordar també que aquest dèficit acumulat fins l'any 2015 ascendia a 1.834.000 euros, perquè en aquells moments no se destinaven les subvencions rebudes a despeses corrents i des de llavors, des del 2015, el que hem fet en aquesta legislatura és anar fent diferents transferències per reduir progressivament aquest dèficit. I seguint amb la Conselleria de Treball, tenim també l'autorització per pagament de subvencions dels programes SOIP Jove Qualificats, en aquest cas en el Consell de Mallorca i en els ajuntaments de Palma i d'Eivissa. Com dic, hem autoritzat destinar una partida de 2,6 milions d'euros a finançar projectes de contractació, en aquest cas de 150 joves aturats per part del Consell de Mallorca i dels ajuntaments de Palma i d'Eivissa a través d'aquest programa de SOIP Joves Qualificats. Gràcies a aquest programa, les entitats locals i el sector públic instrumental del govern, així com la Universitat de les Illes Balears, poden accedir a recursos per contractar joves aturats entre 18 i 29 anys. Recordar també que aquests joves tenen formació, han de tenir formació acadèmica o professional de grau superior i que no tenen o tenen poca o cap experiència laboral prèvia. L'objectiu és que puguin tenir una primera experiència professional de qualitat que estigui relacionada amb els seus estudis mentre perceben un salari digne i milloren les seves oportunitats d'ocupació futures. Tenen també les dades en el cas de Mallorca, l'aportació en el Consell de Mallorca, l'aportació econòmica és de 1.122.000 euros, que podrà afectar o que afecta 53 joves. En el cas de Palma, de l'Ajuntament de Palma, la subvenció és de 791.000 euros i possibilita la contractació de 52 joves. I en el cas de l'Ajuntament d'Eivissa, la subvenció és de 202.000 euros i preveu contractar 45 joves. Per altra banda, un altre dels acords del Consell de Govern d'avui ha estat autoritzar
la despesa corresponent a l'arrendament d'un immoble per ubicar la futura oficina de SOIP a la illa d'Eivissa. Hem autoritzat aquesta despesa de 125.000 euros per poder arrendar un immoble que pugui acollir les noves oficines de servei d'ocupació de les Illes Balears, en aquest cas a Eivissa, en el municipi de Vila. I esperam que l'any que ve, l'any 2018, ja pugui estar en funcionament. I per últim, abans de passar la paraula, en aquest cas en el vicepresident, dir-los que, tenint en compte, a més, que demà és el Dia Internacional contra les Violències Masclistes, que aquesta setmana, a principi de setmana, juntament amb Cibedona, ja vàrem fer una roda de premsa, allí on valoràvem aquest any de pacte social contra les violències masclistes i les mesures que s'han posat en marxa des del govern. Dic que avui en el Consell de Govern hem aprovat una nova mesura per lluitar contra la violència masclista i sobretot per protegir a les dones que malauradament ja en són víctimes, encarregant que per part de Cibedona, juntament amb IBTEC, que és una empresa pública tecnològica, i després el vicepresident explicarà també aquest nou projecte des del punt de vista tecnològic, el que significa, la implantació i la distribució d'un dispositiu d'emergència, teníem aquí l'exemple perquè se pugui veure, un dispositiu d'emergència per totes aquelles dones que siguin víctimes de violència masclista a la nostra comunitat, amb l'objectiu que puguin comptar amb aquest petit dispositiu que puguin posar en marxa de forma ràpida si en un moment determinat es troben en una situació d'emergència. Aquest dispositiu el que ens permet és conèixer la geolocalització de qualsevol d'aquestes dones maltractades que prèviament, evidentment, s'han tingut que inscriure en un registre que té un petit tamany i que només necessita pressionar el botó per activar aquesta senyal d'alarma que serà rebuda pel telèfon d'emergències 112, el qual activarà de forma immediata el dispositiu d'emergència i d'intervenció que tenim immediata per part dels agents que intervenen en qualsevol situació d'emergència en cas de violències masclistes. Fins ara el que teníem, el que existeix a dia d'avui, és l'anomenat projecte IRIS, que si recorden és un sistema en el qual les dones víctimes de violència masclista voluntàriament es donen d'alta en un registre, en aquest cas a SU2, es donen d'alta al seu telèfon, per cas que elles des del seu telèfon marquin SU2, sense ja dir res, immediatament s'activava aquest dispositiu d'emergències. El que passa és que alguns dels inconvenients que quedaria superat per aquest nou sistema és que si hi ha manca de cobertura en l'anterior procés era un problema, en canvi amb aquest dispositiu no tens cap problema de cobertura perquè són sensors, que llavors la part tecnològica l'explicarà el vicepresident, garanteixen el funcionament d'aquest aparell des de qualsevol punt, permetent, a més, com dic, la geolocalització exacta de les dones. Per tant, aquesta és una petita o gran mesura més que sumam en el pla de mesures que ja vàrem aprovar l'any passat, justament també coincidint amb aquest any internacional, o el Dia Internacional, el 25 de novembre, contra les violències masclistes, i és una mesura més que posam a l'abast de les dones que encara, desgraciadament, com dic, són víctimes de violències. I ara sí que passaria la paraula en el vicepresident, perquè a més us explicarà aquesta xarxa de sensors que la primera mesura que tirarà endavant és aquesta que m'ha explicat per posar a disposició de les dones víctimes de violència masclistes, però que tindrà, a més, moltes altres utilitats que el vicepresident ara els explicarà. Gràcies.
Sí, gràcies a la consellera de Presidència. Efectivament, des del govern estem desenvolupant aquesta xarxa pública de sensorització. Vull dir que aquesta xarxa pública de sensors és pionera a nivell de l'estat espanyol, no és el primer projecte, i de fet avui, precisament, s'està desenvolupant a Bilbao el segon foro d'Unired a nivell internacional i s'està presentant precisament aquesta xarxa pública de sensorització. Com dic, hi ha algunes iniciatives a nivell europeu, però a nivell d'estat espanyol és la primera. Aquesta, a més, s'està desenvolupant a través d'IBTEC, que és l'empresa de tecnologia del govern, la que substitueix l'antiga Multimèdia, i la veritat és que estan molt satisfets de que la primera aplicació pràctica que pugui tenir justament aquesta xarxa de sensorització pugui ser per encabir-se dins una de les mesures que duran dins aquest pla de mesures contra les violències masclistes i efectivament que ens pugui ajudar en aquesta lluita contra la violència masclista i que pugui ajudar també aquest dispositiu que vos mostrem aquí. Aquest és el primer que tenim disponible, però que en el futur és un dispositiu que anirà millorant la seva estètica i el seu tamany s'anirà fent més petit. Aquest ara encara és com una espècie de comandament, com veus, però ben aviat podran tenir altres dispositius, com dic, encara molt més petits que aquests i que per tant se poden dur, com veus, en qualsevol butxaca, bolso, etc. Aquests sensors, com dic, és una xarxa de sensorització que abastarà tot el territori de les Illes Balears. Se basen en la tecnologia que se coneix com a LoRa, una tecnologia que el que fa és desenvolupar el que anomenem o el que coneixem com a internet de les coses, que el que fa és gestionar una base de dades reals i, com he dit abans, és la primera xarxa pública d'aquestes característiques. Pot tenir multitud d'aplicacions pràctiques. De fet, desenvoluparem aquesta xarxa de sensors amb acords amb altres administracions públiques o amb altres conselleries del govern, sigui medi ambient, sigui transports, mobilitat, energia, etc. Pot servir, per exemple, de gestió de trànsit, pot servir per gestió d'espais naturals que tinguin molta afluència de gent, pot tenir multitud d'utilitzacions pràctiques, però, com he dit abans, estem molt satisfets de que la primera aplicació pràctica que podrà tenir aquesta xarxa serà precisament per ajudar a les dones que ho sol·licitin, se'ls donarà aquest recurs en el seu abast, serà completament gratuït i, com explicava la consellera, efectivament supera els problemes de cobertura i ens dona una major geolocalització, a part de que és tan senzill com pitjar un botó. Abans amb un mòbil era sempre més complicat. Dic que aquesta tecnologia l'estan desenvolupant el govern conjuntament amb la Universitat de les Illes Balears, que és una tecnologia pròpia, per tant, de les Illes Balears. Quan vaig presentar els pressuposts, recordeu que jo la vaig anomenar tecnologia Made in Illes Balears i que ben segur que se mos copiarà a nivell d'estat, avui que s'ha fet aquesta presentació, per altres administracions que veuran el desenvolupament que pot tenir aquesta xarxa de sensors i que esperam tenir-la en desenvolupament ja i per tant a disposició de l'Institut Balear de la Dona el primer trimestre de 2018. Com he dit, aquesta col·laboració se materialitzarà entre Conselleria de Presidència i Vicepresidència, concretament amb un conveni que hi haurà entre IBDona i l'entitat pública IBTEC de tecnologia. I bàsicament amb això ja queda explicada. Ara el conseller de Territori informarà sobre l'acord també de Consell de Govern de l'avantprojecte dels nous contractes de servei de transport regular per carretera a l'illa de Mallorca. Moltes gràcies, portaveu. Avui hem duit a Consell de Govern ja l'aprovació del que seran l'exposició pública, iniciar la tramitació dels nous plecs de concessions de transport públic a l'illa de Mallorca. Com bé saben vostès, dia 31 de desembre de l'any 2018, de l'any que ve, acaben totes les concessions a l'illa i això era una oportunitat per redissenyar de nou tot el sistema de transport públic que teníem a l'illa de Mallorca, conscients de que venim de concessions que tenen més de 20 anys donant tot servei, que ja no pertoca en els moments en els que estem en aquests moments. El que fem ara és fer una exposició pública, no perquè ja se presentin ofertes per part dels licitadors, sinó perquè qualsevol ciutadà pugui fer aportacions
entorn a el que són les propostes i la definició d'aquestes noves concessions, que suposaran, com a grans principis, molts més de quilòmetres i moltes més freqüències al cap de l'any, millores connexions i molta més accessibilitat, una flota molt més nova, amb una part d'elles més elèctrica i evidentment molt més neta i amb costos molt menors. La previsió és que en aquests 10 anys puguem assolir un 30% d'increment de demanda i ens permetria arribar o passar d'aquests 9,6 milions de passatgers que tenim actualment en els 12 milions i mig. Com es defineixen aquestes noves concessions o quines són realment les seves característiques? Ho explicaré tenint en compte que tocam bàsicament 3 grans eixos. Un d'ells, canviam el sistema de gestió, l'altre, fixam un nou sistema tarifari i el tercer és que milloram l'oferta existent. Fixam i començo explicant la primera. Trobaran aquí un nou sistema de gestió que fins ara feia que les noves concessions neguessin a compte i risc. Això és, l'empresa que era adjudicatària d'una línia era ella la que definia els horaris, les freqüències i la que fixava fins i tot els preus, sense que l'administració hi pogués entrar a prendre pràcticament cap tipus de decisió. Això no donava ni permetia cap marge de maniobra durant la gestió de l'explotació d'aquella concessió. El que fèiem és abandonar aquest sistema de compte i risc i el passam a un sistema de gestió interessada, que consisteix en que és el govern qui definirà els horaris, les freqüències, els recorreguts, els tipus de vehicles i, per tant, qualsevol característica que hagi de tenir aquesta nova concessió, i l'empresa el que fa és ofertar en el preu per quilòmetre, de tal manera que qui faci la millor oferta, evidentment, guanyarà el concurs, però és el govern qui té la capacitat d'anar podent realitzar modificacions sempre que ho cregui oportú a mesura que es vagi desenvolupant aquesta concessió. Què ens permet això o en què ens ha obligat això? Això ens ha obligat a fer un esforç de dissenyar línia per línia, aturada per aturada, horaris d'aturada per aturada de totes les línies existents, noves i actuals, que en aquests moments licitam. 2 anys, per tant, idò de feina que ens permet avui ja sí dir que començam la tramitació. Això és en quant a la gestió. Hi ha també, per altra banda, un nou sistema tarifari. Fins ara, qualsevol usuari de transport públic d'ESTIP funcionava, si era un usuari en certa freqüència, a través d'una targeta d'abonament. Desapareixen les targetes d'abonament i el que fèiem és crear la targeta moneder que se pot carregar a través d'internet, a través de qualsevol punt d'informació, i aquesta targeta moneder, amb un xip, el que fa és saber quantes vegades aquell usuari està utilitzant el transport públic. De tal manera que quantes més vegades i distàncies més llargues es facin, més barat surt el preu del bitllet. Això el que cerquen són estratègies de fidelització de transport públic que acaben tinguent repercussió damunt els que l'utilitzen amb molta freqüència, anar abaratint els costos del bitllet per part dels qui, com deia abans, més ho utilitzen. Això, per tant, en quant a el que és la part del nou sistema tarifari, però hi ha aquí també, evidentment, tot el que suposa una sèrie de millores de l'oferta. I els intentaré explicar d'una manera resumida. Millores de l'oferta que van des de més servei, incrementarem en un 46% els quilòmetres recorreguts al cap de l'any. En aquests moments fèiem 10 milions de quilòmetres al cap de l'any i en farem 16, això és un increment d'un 46%. Incrementam les freqüències un 48%, en aquests moments hi ha 360.000 freqüències anuals i ens passam a 535, el que ens suposa, evidentment, una millora de la connectivitat a la majoria d'indrets. Més serveis, més amplitud horària i horaris molt més estables. Els horaris seran els mateixos durant tot l'any,
durant tot l'any els horaris seran els mateixos, l'únic que en temporada alta, en temporada d'estiu, el que farem serà reforçar i col·locar aquí serveis intercalant amb els horaris fixats, de tal manera que això ens permeti que les referències sempre siguin clares i canviam i ampliam horaris amb exemples com el trajecte Palma-Solla, que ara acaba a les 5:30 del capvespre, passarà a les 10 del vespre. La darrera expedició de Cala Millor a Manacor, que ara acaba a les 20:40, acabarà a les 22:30, o l'Alcúdia Palma, que ara és a les 7:30 i serà a les 8:30 quan acabi. Més serveis, més amplitud horària, itineraris més directes, el que ens permetrà serà guanyar moltíssim de temps, i alguns exemples, com per exemple pugui ser un Palma Port d'Andratx, tindrà estalvis de 25 minuts respecte als terminis d'ara, un Palma Andratx també 25 minuts, o a Camp de Mar o a Peguera estalvis de 10 minuts. Així mateix, Llucmajor, Campos i la resta dels municipis, dels nuclis de Migjorn, ja no circularan per dins de l'Arnau de Llucmajor, i això comportarà també estalvis de més de 15 minuts en els trajectes, en les connexions amb Palma. O, a Cala Bona, Cala Millor, reduirem també el seu recorregut cap a Manacor amb un termini de 25 minuts. Per tant, també itineraris més directes i estalvis en terminis. Es milloren les connexions, i per millorar les connexions el que fem és definim 4 grans transbordaments, 4 grans hubs, que seran Palma, Inca, Manacor i Campos, que serviran de zones de distribució de cada una d'aquestes zones, i a la vegada també cream noves línies. Els hi poso alguns exemples. Cream la connexió entre la Pobla i Muro en totes les zones turístiques de la badia d'Alcúdia, Platja de Muro i Camp Picafort, amb l'objectiu de que, sobretot, els treballadors de les zones turístiques que estan residint en aquestes poblacions tinguin aquí precisament una resposta de comunicació en transport públic. Cream noves connexions entre Manacor, Felanitx i Campos, que ara en aquests moments no existia. Es crea connexió directa entre les zones turístiques de Santa Ponça i de Peguera, amb la Serra de Tramuntana, o també la connexió directa entre Porreres i Llucmajor. Noves connexions, per tant, també com un element a afegir. Es garanteix la capacitat suficient dels busos. Fins ara, els busos tenien una capacitat, la llargària era entre 12 i 13 metres, els de passam la gran majoria a 15-18 metres, i a més incorporam aquí un sistema d'ajuda d'explotació que us permetrà saber en tot moment el nivell de càrrega d'aquell autobús, de tal manera que si s'han de col·locar reforços, com que tota aquesta informació estarà centralitzada a nivell informàtic, immediatament es podran posar reforços, cosa que en aquests moments ara no mos era possible. Per tant, més capacitat en els busos, renovam la flota, dels 214 busos al manco 137 hauran de ser busos nous, això representa més d'un 64% de busos, i perquè es facin una idea, si en aquests moments l'edat mitjana dels busos és de 13 anys i mig, això ens permetrà que en el 2019 l'edat mitjana sigui de 3 anys i mig. Renovant flota i també a la vegada incorporant busos que seran menys contaminants. Tots ells, o la gran part d'ells, anaran a través de l'Euro 6, seran 118 busos que anaran amb Euro 6, alguns d'ells inclús es primarà la part de gas si és necessària, i s'incorporen de nou busos elèctrics que el que faran serà cobrir 7 línies que exclusivament es faran en transport públic, en autobús elèctric, i seran les de Santa Ponça, Cas Català, la d'Esport de Solla, Fornalutx, Camp Picafort, Alcúdia, Aucanada, Es Malpàs, Bonaire, Font de sa Cala, Cala Ratjada, Costa d'Espins, Porto Cristo, i Cala d'O, Cala Mondragó. En aquestes 7 línies, per tant, el transport públic serà transport públic amb vehicles elèctrics. I també, una altra millora important, és la millora de l'accessibilitat. No només perquè la gran majoria de busos seran busos de pis baix, això és permetre l'accés fàcil de qualsevol persona amb mobilitat reduïda perquè ho pugui fer sense grans dificultats, sinó perquè, a més, incorporarem dins tots els busos
senyalització interior, tant visual com sonora, a través de pantalles i megafonia, que permetrà tenir informada permanentment a la ciutadania, als usuaris, que vulguin saber a quina aturada estan arribant o el que hi falta. I finalment també una altra qüestió de millora d'aquestes noves concessions són les noves línies de la Serra de Tramuntana i altres espais naturals, on aquí cream també noves connexions, en alguns casos connexió directa entre totes les zones turístiques de Santa Ponça i Peguera amb tota la part de la Serra de Tramuntana, perquè hi pugui haver connexions directes amb Estrellencs, Banyalbufar, Esporles i Valldemossa. Es reforçaran molt les línies de Palma amb Valldemossa, Deà i Sóller, però també en Palma i Sóller a través del túnel. Es reforça Esport de Pollença i Esport de Sóller en tot el que són la part també de la Serra de Tramuntana, i el que és el Lluc, la Calobra, es reforça el seu servei perquè pugui permetre precisament les excursions a través del torrent d'aparells en transport públic. I també reforçar serveis de Parc Natural de Mondragó o del futur Parc Natural d'Estrenc. En definitiva, per tant, i ho vaig explicant ràpid perquè tampoc no me vull allargar, totes aquestes propostes que surten ara a exposició pública, que estan detallades línia per línia, aturada per aturada, freqüència per freqüència, horari per horari, ens permetran més serveis en quilòmetres i freqüències, més amplitud horària i horaris molt més estables, itineraris més directes que permetrà estalviar temps, milloren les connexions en 4 grans hubs, cream noves connexions, hi haurà una major capacitat dels busos, una flota molt més renovada, molt més jove, busos molt menys contaminants, molt més accessibles, amb una major presència també en els espais naturals. Aquesta és la proposta dels nous plecs de concessions, i acabant ja perquè vostès tinguin tota la informació, això farà ara, s'obre 30 dies d'exposició pública perquè els ciutadans puguin presentar aquí qualsevol proposta de millora o de canvi que creguin que és necessari tenir que fer. Passarem per la FELIP i per els diferents òrgans consultius. La idea és que dins el primer trimestre del 2018 estiguin ja resoltes aquestes al·legacions i a finals de febrer puguem fer l'aprovació dels plecs de condicions amb la finalitat que les empreses que vulguin ofertar ho puguin fer. Tindran 3 mesos per presentar ofertes i m'ho anarem cap a final de maig, termini de presentació d'ofertes i obertura de pliques, comptar amb 2 mesos per resoldre i per adjudicar als guanyadors els concursos que pertoquen, i m'ho ja a finals de juliol, i d'aquesta manera tenim agost, setembre, octubre, novembre i desembre, 5 mesos perquè les noves concessionàries puguin preparar-se, puguin adquirir els busos que necessitin, la contractació de personal que faci falta, amb la finalitat de garantitzar precisament la posada en funcionament en el seu moment perquè sigui de manera correcta. Dir-los aquí també que a part de la contractació s'hi aplicaran les clàusules socials per suposat, i a més les noves empreses tindran l'obligació de subrogar-se el personal que hi ha en aquests moments per tal de donar resposta precisament a una continuïtat laboral com una condició i requisit que també hem fixat en aquests plecs de condicions. I a partir d'aquí quedam a la seva disposició per si en sigués qualsevol dubte. En 2019, cuando todos estos cambios de línea serán, hasta ahora van a quedar como están ahora, ¿no? Me refiero a, y las empresas sean las actuales, se podrán presentar las actuales y no hay ninguna limitación. En absolut, efectivament. Els plecs de condicions ara començam tota una tramitació, necessitem un any, com han pogut veure vostès. Ho feim perquè les actuals concessions s'acaben 31 de desembre del 2018 i per tant el que vam fer feina perquè dia 1 de gener del 2019 tot això se posi en marxa i en funcionament de manera encertada. S'hi pot presentar qualsevol empresa, faltaria més, i aquí de l'hora, evidentment, serà qui faci la millor oferta qui s'endurà i qui guanyarà el concurs. Pero me refiero, una misma empresa para todas, ¿o no? No, no m'he explicat, ho vam fer en el seu moment. El que fem és dividir l'illa de Mallorca en 3 grans zones i per tant traurem 3 lots, seran 3 concursos diferents, però fixam com a condició el fet que una empresa pot guanyar com a molt un lot.
Per tant, això farà que hi hagi 3 concessions en 3 empreses diferents i garantitzem, per tant, d'aquesta manera un cert repartiment en quant a el que són les empreses que hi hagin participat. Tendrán que gestionar el transporte marítimo. Efectivamente. Sí, y otra cuestión, antes ha hablado de la tarjeta monedero. Yo no sé si hay algún tipo de, si es posible, si es posible algún tipo de acuerdo con la MT de Palma, que se puedan unificar las dos tarjetas. Nosaltres el dia hem explicat ara el que és aquests nous concursos. En paral·lel estem treballant en integració tarifària. I en aquesta integració tarifària, com a primera passa, l'objectiu que ens hem marcat és que dins el 2018, amb aquesta targeta actual, la targeta TIP, que després serà la targeta moneder, però que per altra banda en la targeta de CMT es pugui ja utilitzar el metro. Per tant, la primera passa de la integració tarifària serà que en BMT pugui ja utilitzar directament targeta de metro. Aquesta és dins el 2018 i la idea és que dins el 2019 amb aquesta targeta moneder sigui ja perfectament compatible amb el que són els busos de CMT. Per tant, a partir del 19, que és l'objectiu, la integració tarifària estigui completa ja al 100%. La tarjeta de moneder TIP se podria utilitzar en MT. autobusos de la... Efectivament, en el 19, exacte. I també a l'enrevés. La tarjeta de la MT serviria per als autobusos. Efectivament. Aquí, pensin ara, nosaltres hem fixat ara en el pressupost del 2018, estic parlant de memòria, 2,5 milions d'euros en els pressuposts per confeccionar tota una part de programari informàtic que permeti, entre altres coses, la compatibilització dels dos sistemes informàtics, CMT amb el consorci, per tal que aquesta targeta ciutadana de Palma pugui ser utilitzada en el metro, per tant, això ja sigui possible, i després comencem a treballar ja per veure com acabam de definir aquesta integració en el seu conjunt. Aquí hi ha una part tècnica que sempre és complexa, l'estem acabant de definir en aquests moments, però l'objectiu és que en el D9 la integració sigui completa. Luego tenía otra cuestión también para usted. Hoy los diferentes portavoces parlamentarios que han expresado las enmiendas de acuerdo con el poder de la ley de vivienda. Entonces han hecho una especie de llamamiento al gobierno central para que no recurra esta ley, para no tener siempre la espada de Damocles, han dicho, sobre esta ley. Me gustaría saber si usted piensa que es recurrible la ley, que si teme que se puede recurrir. Bueno, nosaltres mateixos, ho vaig fer jo a la sectorial de vivenda amb el ministre de la Serna, i vull recordar que ho va fer aquí la presidenta mateix, quan el ministre de la Serna hi va ser, on li demanaven una lleialtat en el govern d'Espanya respecte a les polítiques que en matèria d'habitatge atribuïdes a les comunitats autònomes puguem desenvolupar. I aquí jo vull dir que les passes que hem fet les hem fet sense màxima cobertura legal, però amb la màxima seguretat jurídica. I per nosaltres, la referència de seguretat jurídica, si me permeten, és un dictamen per unanimitat del Consell Consultiu que dona cobertura en aquesta llei. Això no ho trobaran vostès pocs precedents, que el Consell Consultiu dictamini lleis que ha d'aprovar el Parlament. En aquest cas és així amb un informe, amb un dictamen per unanimitat, sense cap vot particular, que ens està dient que tot el que fem ho fem d'acord amb l'ordenament jurídic existent. I per tant crec que tenim tota la legitimitat davant de qualsevol plantejament que pugui fer el govern d'Espanya de defensar fins on faci falta aquesta llei. Esperem que no hagi de fer falta i que el govern entengui i reconegui com que les competències atribuïdes per l'Estatut d'autonomia són nostres, tenim nosaltres la capacitat de fer-ho i que tota s'incardina de manera correcta en l'ordenament legal vigent. Alguna altra pregunta? Hola, bon dia. Jo volia demanar respecte del dispositiu per víctimes de violència de gènere, quins són els requisits que ha de complir una dona per poder demanar-lo. No sé si ha d'haver presentat denúncia, si ha de tenir mesures com un ordre d'allunyament o quines dones poden demanar aquest dispositiu. No, serà una valoració per part de l'Institut Balear de la Dona i no fa falta una denúncia prèvia des del moment en què una dona sent que pot ser víctima o se sent amenaçada
en la seva integritat. Se farà a través de l'Institut Balear de la Dona aquesta valoració per poder donar aquest dispositiu. Bon dia, vicepresident i consellers. Dues preguntes, si me'l permeten, pel conseller Marc Pons. Primera pregunta. Aquests intercanviadors que hi haurà a Palma, Inca, Manacor i Campos, els de Palma és evident. Arribes amb un autobús a la estació intermodal, baixes d'un autobús i puges un altre per seguir una altra destinació. Inca, Manacor i Campos és el mateix sistema, no? Tu vens, per exemple, de Cap de Pere, tures a Manacor, baixes d'un autobús i puges un altre. Coordinació garantida? Efectivament, aquesta és precisament tota aquesta feina que hem fet. Hem fixat 4 grans zones que faci possible que per horaris puguis davallar sense grans temps d'espera. Estem, a més, executant obres, vull recordar, a Inca mateix ara l'estació l'estarem reformant precisament per donar resposta a donar el millor servei i amb coordinació garantida, coordinació horària garantida, faltaria més. Una altra pregunta relativa també a aquesta nova concessió d'autobusos. Fins ara, determinades línies i determinats moments, els passatgers poden i van drets dins el vehicle, amb el perill que això pot tenir en cas d'una frenada forta de l'autobús o en cas d'un accident. En aquesta nova concessió s'elimina radicalment aquest fet? No és un plec de condicions qui fixa això, sinó que és la pròpia normativa de transports. I la normativa de transports permet que hi pugui haver determinades línies, les urbanes, que la gent pugui anar dreta. La resta, evidentment, en aquestes d'aquí, no està contemplat i, per tant, en principi, la gent haurà d'anar asseguda. Que ho determini la normativa estatal no vol dir que vostres puguin modificar en el plec de condicions. No vol dir que puguem... En principi, jo ara ens ho acabarem de mirar, en el plec de condicions no queda fixada aquesta qüestió. Per tant, podran tenir passatgers que van drets autobusos a 70 i 80 km per hora? És a dir, quan és trams urbans sí que és possible, quan és trams interurbans no es permet. Hola, buenos días. Es que no, posiblemente igual no he entendido. ¿Qué 3 zonas se divide para las concesiones? Pues ha dicho que Mallorca se dividía en 3 zonas, que habría 3 concesiones. ¿Cuáles son estas 3 zonas? Doncs mira, una gran zona que veniria des de... És a dir, totes pivoten, damunt un eix que és Palma. A partir de Palma, per explicar-nos, hi ha 3 triangles. Un d'ells que fa tota la part del nord, que quedaria des de Calvià fins a Alcúdia, tota aquella part d'allà a la vora, això seria una zona. Una altra zona que seria la part centre, que agafaria tot el que és Cala Ratjada, Manacor, Alcúdia i tota aquella part centre, i l'altra que seria tot el que suposa la part de Santanyí, Campos. Són les 3 grans zones que també coincideixen en bona manera les 3 grans zones turístiques, si volen, no? per definir-ho. Y quería al vicepresidente, ya se le voy a pedir una cosa, pero el aparatito, sí. ¿Mete algún sonido, hay alguna luz? Quiero decir, cuando una víctima le dé al botoncito, no. ¿va a haber algo...? No està pensat perquè l'ajuda se faci a través de qualsevol sos. En pitjar aquest botó s'estarà connectat, en aquest cas, en SU2, en els serveis d'emergències. Immediatament el servei d'emergències rebria aquesta cridada d'avís i immediatament, per tant, se podria dur a terme l'actuació, superant, com hem explicat abans, la problemàtica actual de que el sistema actual que requereix un mòbil, que és més complex que pitjar un simple botó, on has de fer una cridada, i també supera problemes de geolocalització, també com s'ha explicat, perquè aquesta xarxa, com que és una xarxa que s'estendrà a nivell de totes les Illes Balears, no tindrà aquests problemes de cobertura. Torno a explicar que és una xarxa que no està pensada per això, sinó que pot tenir múltiples aplicacions pràctiques. Penseu, per exemple, en un espai natural on consideram que s'ha de fer una gestió del trànsit de persones i te permetria saber en qualsevol moment a través d'aquests sensors, per exemple, quanta gent entra i surt en aquest espai natural i llavors aplicar mesures, o, per exemple, a ciutats, aplicar mesures de gestió de trànsit, de cotxes, o a través de sensors que se podien aplicar en els semàfors, etc. Per tant, les aplicacions pràctiques són molt grans
I, com dic, la primera aplicació pràctica que tindrem a les Illes Balears, i el primer acord, per tant, que IBTEC durà a terme és amb IBDONA, precisament per millorar encara i posar un servei millor a les dones que puguin sentir-se amenaçades i que, com ha explicat la consellera, això ja serà una valoració que farà la IBDONA, però el servei serà gratuït. Vull dir, el cost de fer aquests sensors no és excessiu, quan puguem ja entrar farem a centenars, a milers, si és necessari, per poder dur a terme, no per aquest servei, per tots els que se puguin donar, i com he explicat abans, millorarem també aquest sensor que ara el veig així, que és com una espècie de comandament, en el futur proper serà encara molt més reduït, molt més petit, molt més discret. I a més, aquest està fabricat a França, però la pròxima generació ja serà fabricada aquí a les Illes Balears. Este no està fabricat en Baleares. Aquest concretament no, però els que utilitzarem en el futur proper, perquè estic xerrant de l'any que ve, ja sí que estaran fets a les Illes Balears. La tecnologia sí que és de les Illes Balears, el que és l'aparatet no, però com he dit seran fabricats aquí. A més que la tecnologia que utilitzam la desenvolupam aquí en la universitat, a través d'un acord entre vicepresidència i la universitat, a més, els aparells físics també estaran fabricats aquí a Balears. I on se fabriquen ara? Bueno, aquests concretament a França, aquest. Però aquest només és un exemple per mostrar-vos. És el primer que tenim, el primer prototip, però esperam que d'aquí a que el conveni ja sigui efectiu i se pugui posar en marxa ja tinguem els pròxims més desenvolupats. Bueno, inicialment sí, però se milloraran. I qui se fabricarà aquí a les Illes Balears en aquests aparatos? Bueno, això se traurà, hi ha empreses tecnològiques, jo ara no vull donar noms, però hi ha empreses tecnològiques preparades. Heu de pensar que en aquests moments, encara que a vegades molt sorprèn, avui en dia hi ha empreses a les Illes Balears preparades per fabricar tot el que sigui domòtica, per exemple, de cases intel·ligents. Això s'utilitza molt, per exemple, a l'hoteleria, hi ha hotels que ja estic xerrant d'hotels de millor de 5 estrelles, etc., que estan utilitzant aplicacions domòtiques d'habitacions intel·ligents, que te baixen i pugen les finestres o el llum, això, en tecnologia que s'està fabricant a les Illes Balears. Sabem que ha de córrer que aquest és el sistema que demanen els professionals de serveis sanitaris públics per garantir la seva seguretat en casos d'agressions a centres hospitalaris i centres de salut. També se contempla que ho puguin tenir ells a través de la Conselleria de Salut? Anem a veure, he dit que és el primer acord, que és insisteix que entre IBTEC i IBDONA. A partir d'aquí hi podrà haver multitud d'acords. Un exemple perfecte podria ser que acabes de comentar, no ho hem parlat encara amb Salut ni ho hem desenvolupat, però sí que podria ser, o pensar, per exemple, en persones majors dependents, que potser tenen problemes d'Alzheimer, això. Hi ha, com he dit abans, multitud d'aplicacions pràctiques en l'apartat sociosanitari. Jo he posat exemples abans en gestió mediambiental o gestió del trànsit, però dins l'apartat sociosanitari concretament podrà tenir multitud d'aplicacions pràctiques. Alguna altra pregunta? Moltes gràcies.